Benvinguts, benvingudes. Aquesta vegada no cal que estigui cridant. Per què? Perquè ha arribat el gran moment. Tinc un micròfon. Des d'aquí, evidentment, no el veieu. Ara, conforme vaig parlant, m'aniré apropant. Us he de dir també que no m'he comprat el micròfon, no és meu, ¿vale? És del meu germà gran, me l'ha deixat. Així que gràcies, Edu. I bé, jo crec que és molt guai ara perquè, a part de que el vent, fa bastant vent, per cert, encara que no ho sembli, el vent no s'aprecia amb el micro, llavors és la clau. Així que jo, conforme vaig venint, us vaig explicant una miqueta. Avui hem vingut d'excursió en un gorg que malauradament està en un estat una mica trist perquè no plou i està l'aigua molt quieta. Però bueno, és molt bonic, és molt espectacular. La veritat que no sabíem de l'existència d'aquest lloc i és una passada. No sé què dir. Ja comencem. I com podeu veure, conforme jo vaig pujant, jo puc seguir parlant tranquil·lament perquè porto un micro. I ara és com si no el portés. Ah, no, que m'ha dit mig cos. Què és, una ermita, això? Molí. Ah, un molí. Heavy, eh? Vaya sector d'escalada, no? Que és molt gran. És enorme, eh? Uau. Bueno, aquí la vista des de l'altre cantó. Allà hi ha dues persones. L'aigua fa molta por. Vist en el dos que he vist. Quina por. Si et tira et dono 2 euros. Per 2 euros passo. 3. Vale. Bueno. A veure, què tenim per dinar? Explica'ns una miqueta. Una mica de fruteta, A amb veure. tomàquet. Aquests són els superxerris superbons. Uau, és que aquests xerris, mira, n'agafo un ja. I restos. Restos de casa. Truita de cigrons, amb escalivada. Des del mòbil sembla una mena de... Perquè porta saco de salsa de calçots. Sembla un pastitxe, no? I per sota hi ha espaguetis d'arròs amb verdures. Sí, molt bé, els tallarins aquells. I aquí el mateix, oi? Sí. Hosti, sí, quin pastitxe. Sí, és De que vòmits. sembla vomitat. Anem a jalar, no? I Tens gana? no, perquè hem picat. Què hem picat? A veure, explica'ns. Les olives ja no hi són. Ametlles amb pimentó picante, Sí. que queda això. I què més? I ametlles, Garrapinyades, com les que hi ha a casa de la meva àvia. Que bo. el dia de l'ametlla. Dia de l'ametlla. Anem a jalar una miqueta, que hi ha gana. Bon profit, gent. Un altre pèl de gat. Està que flipes, eh? La fruita està espectacular, eh? Espectacular. I amb la salsa de calçot, ja flipes. Que sapigueu que malgrat l'aspecte que té, està
absolutament increïble. Ja ens hem acabat el platet i anem al postre. Boníssim raïm, Boníssim raïm. Hola. Què m'acabes de dir, Joan? Que em fa por aquest lloc. Que és l'escena perfecta per muntar un crim. S'han fixat que has matat algú, l'enterres allà dins de l'aigua. Si l'enterres, no flota, no? No, però li poses unes pedretes i... Vale, tens tot preparat. Aquí, mireu, mireu això. Ja ens estan advertint. Sal d'aquí. Quina por. Què tal està aquesta aigua? Asquerosa. Sap a nevera. Quin fàstic. Bueno, gent, ja hem recollit. Recordeu que si aneu a un entorn natural, bueno, a qualsevol entorn, si es trobeu porqueria al terra, també, evidentment, recolliu-la. Deixeu-ho tal i com està bé. Seguim amb la ruta. Marxem del Gorg. Espero no matar-me ara. Aquí al punt crític i amb la motxilla... Ojo. És que la baixada és pitjor. Sí, tal qual. Ja està. Ara tu. T'expliquen què és aquest calçat, a veure. El calçat minimalista. És un calçat que imita que anessis descalç. El cost és anar una mica ridícula sempre. I desfer-se de tot el calçat que tenies anterior, que això és el que ens ha fet més mal. Tant a tu com a mi, eh? I pagar que és molt cara tot això. Que us sapigueu que abans l'Alba utilitzava aquest calçat també. Era una dona de Newton. Newton, per qui no ho sàpiga, aquesta marca, producte de proximitat i de molt bona qualitat. L'Alba va haver de canviar pel seu genollet, així que ara està amb calçat minimalista. Quina calor! Aigua fondo, aigua de l'aixeta. Aquesta és més bona, no sap a nevera. Ens hem desabrigat i clar, com que estàvem allà baix, la sensació tèrmica era una altra, però... I la pedra ja no està calenta, està fresca. Seguim amb la ruta. Som-hi! Bueno, gent, ja hem acabat la sortida. Ens ha agradat molt, sí o no? Estic a un 7% de bateria. Tenia gana el xiquet. Ui, que guapo. Hola. Bueno, gent, ja hem arribat al cotxe, hem deixat les coses i ens hem apartat un moment fins aquí a gaudir dels últims moments de llum del dia. Amb aquestes vistes impressionants. Espero que us hagi agradat el vídeo, nosaltres ens ho hem passat superbé. Gràcies per tot, tu t'ho has passat bé? Sí. Gràcies per la visualització, ja sabeu que podeu deixar comentaris aquí baix i podeu donar-li un like i subscriure-us al meu canal. Gràcies per tot i ens veiem al proper vídeo. Sortim d'aquí, m'estic posant nerviós. Joan, el de la fòbia. Aracnofòbic.